A Vilaseca ja han començat els treballs de pavimentació del solar situat entre l'Avinguda de la Generalitat i el carrer de Reus, on s'instal·larà un nou aparcament. Hi haurà places per a 81 vehicles en una superfície de gairebé 3.000 metres quadrats, amb 4 per a minusvàlids i 16 per a motocicletes. L'accés principal serà pel carrer de Reus per evitar que l'entrada de vehicles afecti la circulació de l'Avinguda de la Generalitat. L'obra té un cost de 162.000 euros.